hem d'exigir que l'alcalde es disculpi públicament a la gent. Crec que durant un temps s'ha estat enganyant i es continua enganyant a la gent, explicant de que la C, la proposta C, primer ignorant-la i després explicant coses falses sobre la votació en el nivell de la C. S'està fent una campanya que jo vaig denunciar en el seu dia dient que sembla més un plebiscit que una consulta. Crec que aquest és un greu error. Aquest error s'ha multiplicat, perquè amb aquesta obsessió de l'alcalde de sortir a la foto i de fer el seu espectacle i la seva propaganda, doncs ens hem trobat amb una votació de l'alcalde en què s'ha tornat a enganyar la gent i no s'han fet les coses com s'havien fet. No? I això és molt greu, perquè hi poden haver errors en el sistema de votació. Es poden donar circumstàncies i coses que faci que no funcionin bé les coses. Però llavors intentar enganyar la gent i explicar coses que no són veritat i que això ho faci la màxima autoritat de l'Ajuntament de Barcelona i ho faci sapiguent que està enganyant a la gent, jo crec que és gravíssim i això dona una imatge de poca credibilitat. Fem el ridícul, fem el ridícul. Això fa perdre la confiança de la gent i posa en dificultats sistemes nous de votació que jo crec que podem criticar. Jo he estat criticant i he estat explicant punts que creia que podien provocar errors i dificultats. Se'ns ha estat tractant de mala manera, dient que això no podia passar, avui ha passat, que se'n dirà intencionadament, però jo deia, escolta, hi poden haver fugues en el sistema i hem d'estar a sobre. Nosaltres ho dèiem per estar-hi sobre i perquè les coses es facin d'una manera seriosa. Jo crec que la imatge que es dona en tot aquest procés fins ara no és una imatge de rigor, és una imatge equivocada, jo crec, i per tant jo crec que l'alcalde de totes ha de demanar disculpes, dir que això no continuarà així, que s'informarà bé de les opcions, que s'informarà bé de les opcions i que no es faran situacions d'engany. És a dir, escolta'm, si jo demà vaig a votar o demà passat vaig a votar, he de decidir quan vaig a votar i aniré demà o demà passat, i si vaig a votar, doncs escolta'm, si no funciona el sistema informàtic en aquell moment, el que no puc fer és intentar fer veure que voto i jo dic que això és de bojos. Això és que no té cap sentit. Jo crec que això és perdre la serietat i fer les coses mal fetes. No?